Bé, jo en aquesta casa ja hi havia vingut abans de que fos museu, o sigui, quan encara hi havia doncs, el taller d'en Clarà, que evidentment en Clarà ja no hi era, però quan era molt jove vaig voler consultar una cosa de les agendes d'en Clarà i bueno, o sigui, vaig venir aquí i vaig poder consultar, o sigui que després ho vaig veure com a museu, que lamentablement com a museu doncs es va acabar tancant d'una manera absurda, i després com a mínim doncs van fer aquest salvament de la memòria de dir, bueno, això que era la casa i el taller d'en Clarà, doncs ara ja que hem tret el museu doncs ho convertirem en biblioteca Clarà i posarem doncs, escultures d'en Clarà al jardí, que abans no n'hi havia, vull dir, abans les escultures eren a dintre i més que de bronze eren els guixos que el Clarà havia treballat. Però bueno, no hem vingut a parlar d'en Clarà, sinó a parlar d'en Ricard Guinó, bàsicament perquè en aquests moments hi ha una gran exposició Ricard Guinó a Perpinyà, en el Museu Jacint Rigau de Perpinyà. Aquest és el cartell de l'exposició. Com poden veure, estarà obert encara, estava des del dia de Sant Joan fins al 5 de novembre, o sigui que encara està oberta. Val la pena veure-la perquè és en Guinó i la relació amb en Renoir, però no només això, sinó en Guinó també com a creador. I és la primera gran exposició que es fa sobre ell, gran, perquè se n'han fet de menors i això després ja en parlarem fins i tot aquí a Catalunya. Això és la inauguració, el dia de la inauguració que hi vaig anar, i bueno, és una foto purament documental, directa, aquí a l'esquerra hi ha doncs, els comissaris i tot plegat. Això es fa a la seu del museu, que a més és la seu d'allà on vivien els comtes de la Serm, que eren aquells aristòcrates que eren molt amics de Picasso, que el Picasso vell, diguéssim, quan anava al Rosselló, anava aquí, precisament. O sigui que és un lloc que respira art per tots quatre costats. Ricard Guinó era de Girona. Era un noi de Girona que va néixer en un moment en què a Girona s'estava formant aquell grup que va ser tan interessant que es va fer a l'entorn de l'arquitecte Rafael Masó i que va ser el grup que es va convertir en la Societat Atenea. En la Societat Atenea, a part d'en Masó, que era l'ànima, però hi havia el Fidel Aguilar, l'escultor, lamentablement mort de 20 i pocs anys, però que un escultor amb molta personalitat, i era un autèntic món cultural on hi havia també els escriptors com en Miquel de Palol o com el Prudenci Bertrana. O sigui, la Girona d'aquell moment és una Girona important. Aquí el tenim, en l'època encara gironina, una fotografia que ell va dedicar, està dedicada a Montmestre, a Eusebi Arnau, perquè ell va ser, a part de formar-se a Girona mateix, on va tenir, entre altres mestres, el mateix Prudenci Bertrana, que a part d'un gran novel·lista, abans s'havia format en Belles Arts i tota la vida va compaginar la novel·la amb la pintura, tot i que va ser molt més famós com a escriptor, doncs Prudenci Bertrana va ser un dels seus mestres, a part d'un amic. Però després ell ve a Barcelona i a Barcelona amplia estudis i, com tants altres escultors de la seva generació i de l'anterior i de la posterior, va tenir com a mestre a l'Eusebi Arnau. Pensem que l'Eusebi Arnau va ser el mestre del Gargallo, el mestre del Marès, el mestre inclús del meu oncle avi, de l'Emili Fontbona. Va ser el mestre pràcticament dels principals escultors joves d'aquella generació.
Ell, com he dit, doncs, de seguida es va integrar amb aquest grup intel·lectual i cultural en general, i aquí veiem com retrata, en una de les seves primeres obres, retraten en Prudenci Bertrana. Aquest és el retrat que li fa, és l'original, el que va conservar la filla, que també era novel·lista, l'Aurora Bertrana, i aquí veiem la signatura, el detall de la signatura, a la dreta, que li dedica a Prudenci Bertrana i signa ell. I posa la data que no es veu gaire bé, que aquí en la fitxa que prové d'una font francesa s'han equivocat perquè diu 1923 i no, això és de cap a 1907-8, i és un moment inicial en el que veiem que, com tants altres escultors del moment, el jove Ricard Guinó tenia la influència de Rodin. Rodin va ser una llosa, si es vol dir així, al damunt de tota aquella generació d'escultors del món que tots imitaven Rodin en la seva joventut. Això aquí va passar amb tots. El mateix Clarà va començar també sent influït pel Rodin, i en Casanovas i tants altres, no? I a tota Europa. Doncs el Prudenci Bertrana, com no podia ser d'altra manera, també va començar amb aquesta influència de Rodin, que era allò que segons quins historiadors de l'art en diuen l'escola impressionista, ja que hi havia els impressionistes pintors, doncs també es parlava dels impressionistes escultors, i la gran figura era el Rodin, una escultura vibrant, gens detallista, estaven acostumats aleshores en aquelles escultures molt acadèmiques que poblaven de monuments als carrers de les ciutats, que tot era molt acabat i tot era molt... I això, en canvi, era com sempre amb aquest aire com d'esbós. Doncs bé, ell comença, lògicament, a la seva ciutat, comença així. Ara aquest bust va ser fos en bronze i presideix la plaça de Catalunya de Girona, en bronze, de manera que serveix de monument a un dels grans escriptors de la ciutat, i és el mateix bust, però amb una fosa moderna. Ell allà va fer molt retrat. O sigui, d'aquesta primera època hi ha bastantes escultures que es veu, que tampoc les he portat perquè són escultures més d'aprenent, per dir-ho així, que es veu que ell estava fent pràctiques, però a la vegada té bastants retrats, i alguns d'aquests retrats són de gent important dintre del món cultural de Girona. En aquest cas, aquest és el retrat de Miquel Oliva Vilar, que era un músic, pianista i compositor, i que va ser el pare d'un dels grans arqueòlegs gironins, el doctor Oliva, ja no me'n recordo de nom com se deia, però que era un dels grans arqueòlegs de la Girona ja dels anys 40 i 50. Oliva Prat es deia, no sé si és en Miquel també. Aquestes estan al Museu d'Art de Girona, algunes d'aquestes obres es conserven encara a Girona, de l'època en què ell encara hi vivia. Aquesta altra és excepcional perquè és una escultura que no pretén ser realista, sinó que pretén ser molt expressiva, que és el retrat a cos sencer de l'escriptor Miquel de Palol, l'avi del Miquel de Palol actual, també novel·lista, en aquest cas és una escultura en bronze, molt estilitzada, també filla de Rodin, i aquesta, per exemple, durant molt de temps va estar desconeguda, només es coneixia perquè amb un llibre de memòries del Miquel de Palol, ja d'última època, quan era ja molt gran, la va reproduir, però, esclar, el que no estava atent en aquesta circumstància, doncs se li escapava que hi havia aquesta escultura. Aquesta era molt poc coneguda, era un senyor que no sabem si tenia alguna
alguna transcendència pública o no, aquest senyor Gabriel Gómez, però va aparèixer en aquesta enorme recopilació d'escultura catalana que havia anat fent aquesta fundació privada de les arts i els artistes, que en realitat al darrere hi havia l'Infiesta, el Josep Miquel Infiesta, i que va crear el Museu Modern Europeu d'Art Modern, que està a prop del Museu Picasso, i aquesta no apareixia mai enlloc referenciada, i l'Infiesta trobava coses on ningú més les trobava, no? I formaven part d'aquesta col·lecció. Bé, tot això, doncs, això és 1909, és el Ricard Guinó gironí. Gironí i una mica barceloní, perquè venia a Barcelona per qüestions formatives. Però és que el 1910 ell se'n va a París. I aquest anar-se'n a París, que tots els escultors i pintors de l'època, bàsicament tots tenien al cap anar-se'n a París, perquè allò era la meca de l'art del seu temps. En el cas d'en Guinó ja va ser definitiu. O sigui, la majoria d'aquests artistes anaven a París, però al cap d'uns anys tornaven. I en canvi, en Guinó, com veurem, ja es va quedar a França tota la vida. Ell allà va estar molt a prop de l'Aristides Mallol, que de fet va a París cridat en certa manera per el Mallol, que el coneixia de Girona. Hem de tenir en compte, que això és molt curiós i ho he subratllat més d'un cop, que el Mallol, que era el gran escultor europeu del classicisme d'inicis del segle XX i un dels grans artistes del segle XX, a Barcelona, en aquells anys, era pràcticament desconegut, perquè encara Mallol feia molt poc que havia deixat de ser pintor. Ell va començar com a pintor, es va convertir en escultor a l'entorn del canvi de segle. En canvi, a Girona i a l'Empordà sí que tenia relació amb tots aquests grups culturals, però aquests grups culturals hi havia com una impermeabilització que feia que no arribés a Barcelona. De manera que el Mallol, que aquest tipus d'escultura, que en aquest cas aquesta és d'en Guinó i té molta influència del que estava fent el Mallol aleshores, era una escultura d'un classicisme renovat, que era, en definitiva, el que donaria cos en el noucentisme, el moviment del noucentisme que s'estava creant aleshores a Barcelona, però en canvi no va arrelar, no va arrelar a Barcelona, i el que hauria estat el gran escultor del noucentisme total, doncs només va ser assimilat al noucentisme en la seva ancianitat. És molt curiós perquè dius, a Girona el coneixien, a Figueres el coneixien, a l'Empordà, i en canvi a Barcelona no. I com que a Barcelona no el coneixien, doncs quan l'Ors elabora aquest invent del noucentisme, no el té en compte. El tindrà en compte 10, 12, 15, 20 anys més tard. Però en el moment de formació del noucentisme no. Bé, doncs això és aquest tipus d'escultura que feia en Ricard Guinó en aquell moment, una escultura absolutament classificable amb el que aquí en dèiem noucentisme, i és la que li donarà un cert nom. Aquí tenim aquesta altra, aquesta cariàtide i atlant, que és un tema ben curiós, perquè vist així gairebé ens recorda alguna d'aquestes coses que feien sobiracs fa 20 anys. És una escultura de 1911, també molt clàssica, però que conceptualment és molt curiosa perquè clàssicament els cariàtides eren les columnes que tenien cos de dona i els atlants eren les columnes que tenien cos d'home. Doncs aquí hi ha una cariàtide i un atlant que estan sostenint aquesta mena de dolmen curiós
en aquest cas de terracuita, són obres, moltes d'aquestes, que no van arribar a ser ni foses en bronze ni passades al marbre, no? Es van quedar en l'estadi primigeni. I aquesta altra, aquesta Adam i Eva, també de 1911, pensem que el 1911 és precisament l'any en què es fa l'almanac dels noucentistes a Barcelona, i això, sense que s'ho diguessin, sense que ni en Guinó en tingués la més remota idea, segur, això era tan noucentista com el que estaven començant a fer els Casanovas i els Claràs i el Monegal i tots aquells escultors d'aquell moment. Aquí tenim aquest tondo, també de terracuita, i al costat he portat aquesta altra versió amb ceràmica esmaltada perquè en Guinó tota la seva vida va tenir una tendència a utilitzar la ceràmica esmaltada, que era una cosa que ja venia dels de la Ròbia, no? Era una tradició, i ell, ja ho veurem, perquè en sortiran altres, potser feia un tema com aquest, i després l'any següent el recreava, però amb ceràmica esmaltada policromada. I ja dic que és una cosa bastant habitual en ell. I això és de l'any 11 i de l'any 12. En aquells moments ell va arribar a tractar-se amb el bo i millor de l'art més modern que hi havia a França. Va fer una certa amistat, per exemple, amb Maurice Denis, que Maurice Denis no era un pintor com un altre, sinó que era l'home que dintre del grup Naví, era el grup de Bonnard i Vuillard i el mateix Denis, etc., doncs era el teòric d'aquell grup, era el que va establir aquella frase que és, en certa manera, la que defineix l'art contemporani. El Maurice Denis és el que va dir que una pintura, perquè ell era pintor, bàsicament, que una pintura no era ni una batalla, ni un no sé què, ni una senyora despullada, deia, sinó que és simplement un repartiment de pigments damunt d'una superfície sàviament ordenats, una cosa així. Volguem dir, l'important no és allò que s'està ensenyant, l'important és l'obra en si, i l'obra en si tant se val que representi Neptú o un obrer amb una vaga, perquè l'important és l'art en si. Doncs bé, aquesta frase l'encunya Maurice Denis, i de fet és la frase que presideix tota l'evolució immediata del que després seran les avantguardes, perquè en definitiva això, la pintura abstracta no serà altra cosa que això d'oblidar el tema per carregar l'èmfasi damunt de l'ordenació d'uns pigments damunt d'una superfície. Doncs bé, en Maurice Denis, que ja era un pintor força més gran que el Guinó, però col·labora en la decoració del Teatre dels Champs-Élysées de París. I aquí veiem la sala, les pintures de dalt són pintures del Maurice Denis, però aquí veiem, per exemple, aquests plafons i altres que hi ha, que són dels Guerguinó i que encara estan actualment, això és una foto actual. O sigui que ell va arrelar dintre, ja coneixia Mallol, ja coneixia Maurice Denis, va arrelar en aquest món. Aquí tenim, ell era un gran dibuixant també, aquí tenim un estudi de nu de l'any 12 que es converteix en aquesta escultura de l'any 12-13, aquí fosa en bronze, també molt estilitzada, molt clàssica, o aquest tors de nu, sense cap, és curiós perquè ell també moltes de les seves obres ja les feia també amb aquesta mentalitat d'eliminar anècdota, en aquest cas ni cap ni braços, només el tors, una mica influïts perquè les troballes arqueològiques moltes vegades, les grans escultures gregues es centraven en el tors i havien perdut les extremitats, i bé, aquesta, que és un marbre, aquesta va anar a petar
l'any 12, va anar petant al Museu Pushkin, l'actual Museu Pushkin de Moscou. Aquí, mira, ara m'he saltat la foto, perquè aquí jo tenia la foto, deurà sortir més endavant, de la sala del Museu Pushkin de l'època on es veu aquesta obra. Aquesta dona ajupida, també de la mateixa època, el guix a l'esquerra i la fosa en bronze a la dreta, són sempre a l'entorn d'això, de la figura femenina, bàsicament, també masculina, però bàsicament figura femenina, que era el que feia Mallol, que en definitiva va ser el seu mestre definitiu, el que el va fer venir de Girona cap a França. Recordem que al Mallol sempre li van encarregar moltíssims monuments a tota mena de coses, a personalitats, a fets històrics, etc. I el 99% dels casos ho acabava fent un nu femení. I que inclús hi ha alguna entrevista en la que li preguntaven i això que li han demanat per commemorar els caiguts de la guerra, diu, en què consistirà? I el Mallol, ja amb aquelles barbes i tal, deia, naturalment serà un nu femení, perquè per ell allò era la personificació de la idea i la personificació de l'escultura pura, diguem, no? Doncs els que estaven al seu entorn pensaven igual. O aquesta altra, aquesta que té un nom així més d'allò, però és coneguda com la japonesa, del Guinó, de l'any 12. Aquí el tenim, fotografies d'ell ja a l'època francesa, a les carres de l'any 12, la de dreta de l'any 13, i aquest autorretrat on podem veure fins a quin punt era un gran dibuixant, aquest autorretrat a la sanguina, que és un dibuix extraordinari, com després veurem altres dibuixos, també com aquest, de la seva primera dona, Eulàlia Verdier, una francesa, de l'any 13, que és... O sigui, normalment tots els artistes saben dibuixar, però una cosa és saber dibuixar i l'altra és tenir aquest grau de, diguem, de refinament, que o sigui, no era un entre molts, sinó que era un pel damunt de molts. O aquesta altra, també de la seva primera dona, del 1914, que d'una qualitat extraordinària, i aquí el tenim tots dos, que sembla una il·lustració d'allò de la joie de vivre, no? Aquí, tots dos. Ella va morir bastant jove, després es va casar amb un altre i sembla recordar que els fills que va tenir ja eren de la segona dona. O sigui, això és una fotografia d'època. Bé, doncs ell feia aquest tipus de coses, aquest és un baix relleu en boix, feia totes les tècniques, perquè tant modelava com esculpia, i tant ho feia sobre pedra, com ho feia amb fang, com ho feia sobre fusta, o sigui que era un escultor complet. Aquest baix relleu tan pla, que és curiós perquè aquest s'havia escapat, diguéssim, del control de la família i el va adquirir l'actual propietari, el va adquirir a través del fill. No, de fet, n'hi ha d'altres que sí, que és la família que els compra, però en aquest cas no, en aquest cas era... Però en aquest moment, estem a 1913, es produeix un fet que condicionarà totalment la carrera futura de Ricard Guinó. Aquest Ricard Guinó, que estava orientat cap a ser un escultor pur, per dir-ho així, i que ja tenia alguns encàrrecs importants, doncs resulta que aquest senyor que tenim aquí, que és Ambroise Vollard, un dels grans marxants d'art de la França de finals del XIX i principis del XX,
autor d'aquest llibre deliciós, de les memòries d'un venedor de quadres, que ha sigut traduït a tots els idiomes, i que és un llibre per llegir-lo, perquè és, a part de donar-te una informació enorme de l'ambient artístic i de l'època que ell doncs, va gestionar, doncs hi ha detalls fins i tot doncs, que són d'interès pels que fem història de l'art. O sigui, no és només anècdota, sinó que és un llibre d'una gran amenitat. Volart, que aquí el veiem, això és l'edició que va fer Edicions Destino als anys 50, aquí a Barcelona, la traducció. Aquí a l'esquerra el veiem el retrat que li va fer Renoir, Auguste Renoir, i a la dreta una fotografia. Doncs bé, Ambroise Vollard, com que era un home espavilat i era un negociant, va dir: Renoir és un dels artistes principals que estan sota la meva gestió, doncs li diré que per ampliar l'horitzó del negoci, que en definitiva doncs era això, un marxant d'art és un negociant, li diré que faci escultura. Que el Renoir no n'havia fet. Renoir pintava, feia dibuix, feia altres tècniques, però no feia escultura. Però Renoir en aquells moments era un home gran i, a més, fixin-se com tenia les mans. Vull dir, tenia no sé si en diuen una artrosi o una deformant, un artritisme deformant, que feia que les seves mans no es podien ni obrir. I ell continuava pintant, però pintava amb els pinzells lligats amb cordills a les mans. I aleshores sí, aleshores podia pintar, però esclar, el que no podia era modelar i menys esculpir a cop de massa. I esclar, el Renoir li diu: jo ja voldria, però mira com estic, jo no puc fer escultura. I el Vollard diu: bueno, ja et buscarem qui t'ho faci. I aleshores al Vollard li pregunten al Mallol: escolta, tens algú que pugui ajudar en Renoir a fer escultura i tal? I al Mallol se li acut dir-li al Ricard Guinot. I aleshores el Ricard Guinot, doncs en principi, deu considerar que és una gran oportunitat entrar a l'òrbita d'un personatge de tan alta i tan important nivell en el món artístic d'aquella època, i accepta. Aquí veiem com l'any 13, que és l'any en què es coneixen, el Guinot li fa un retrat litogràfic, això és una litografia, una prova d'aquestes està en el Museu d'Història de Girona, o sigui, aquest és Renoir dibuixat per Guinot. Però, esclar, al Renoir no li interessava que aquell noi volés amb les seves pròpies ales, sinó que li interessava que actués al dictat d'ell, diguéssim. Aquí veiem un retrat, també de l'any 13, que el Guinot fa de Renoir. Aquí els veiem a tots dos, en Renoir el veiem aquí, assegut, ja molt gran, amb les mans aquestes deformades, i el Guinot, molt jove, al darrere d'ell. Em sembla que és l'única foto que hi ha, almenys jo no n'he vist cap altra, que estiguin tots dos junts. D'aquesta època tenim aquest altre autorretrat del Guinot, i aleshores el Guinot comença a treballar a les ordres de Renoir. Però el que fa és que el Renoir fa dibuixos, perquè dibuixos en podia fer, i el Guinot converteix aquells dibuixos en escultures. I en molts museus del món, des de fa molts anys, hi ha escultures del Renoir, i totes són fetes per Ricard Guinot, perquè Renoir només havia fet dibuixos, perquè no podia fer altra cosa.
que n'he portat algunes, de les més conegudes, aquesta del judici de París, del 1914, doncs, que està al Museu d'Orsay, per exemple. Clar, moltes d'aquestes després es feien tiratges en bronze i les trobes a diversos museus. Naturalment, circulaven pel món com a escultures només de Renoir, el nom de Guinot no figurava enlloc. Aquest és un retrat de Paul Cézanne, també teòricament de Renoir, però igualment Renoir el que fa és el dibuix i el que el converteix en un relleu és el Ricard Guinot, això és de l'any 15. Aquest ja és un retrat dels que encara ell tenia temps de fer sense estar a les ordres del Renoir, que era un retrat d'un dels fills de Pierre Renoir, d'un dels fills del pintor. En té diversos, o sigui, ell va retratar pràcticament a tota la família Renoir. Ara no recordo si el Jean Renoir, el famós director de cinema, fill del pintor, no recordo que li hagués fet cap retrat, però molt possiblement també n'hi devia haver fet. Aquest és el retrat de la senyora Renoir, també policromat, curiosament, com també ja havia fet el propi Guinot, ja havia fet obra policromada amb ceràmica esmaltada, o aquesta altra, que també és la dona del Renoir, amb un dels seus fills, i que es basa en aquesta pintura que tenim al mig i amb aquest dibuix, sanguina i tocs de clarió, que tenim a la dreta. O sigui que, esclar, la paternitat intel·lectual era del Renoir, però l'execució era 100% la de Ricard Guinot. O les famoses, les Venus aquestes que hi ha, la gran i la petita, que són idèntiques, només que canvien de mesura. No, aquí només he portat aquesta perquè són iguals, la gran Venus i la petita Venus, que algunes estan en molts llocs públics repartides pel món. O aquesta també és una de les més famoses, en aquest cas, sí, se n'han fet molts tiratges. Aquesta la tenim aquí en bronze, i aquí el detall que veiem a la dreta és la firma només diu Renoir. Això és un retrat de cos sencer que el Ricard Guinot fa del Renoir, dibuixant, precisament, i aquí no es veu gaire, perquè les ombres, però la mà aquesta està a punt de dibuixar en el paper que té damunt de les cames. Això és de l'any 17, que ja és dels últims temps en què estaven junts tots dos. I ell, paral·lelament, anava fent la seva obra. O sigui, aquesta, per exemple, és una escultura 100% d'ell, el Renoir no hi té res a veure, però ell tenia poc temps de dedicar-s'hi. I per això, en aquesta època, hi ha poca obra d'ell 100% original. I a més, ja començava a haver-hi que la família s'adonaven que aquell escultor no era allò que els francesos en diuen, no sé si en diuen un practicien, en diuen un practicien, que vol dir un senyor que simplement, artesanalment converteix una escultura d'una altra, sinó que ja era molt més, perquè no convertia escultures amb altres escultures, sinó que convertia dissenys. I ja van començar a malfiar-se que allà, durant uns anys, aquell Renoir que començava a ser famós també com a escultor, doncs que en realitat no era l'escultor. I això va iniciar
una situació personal de Ricard Guinó de marginació dintre del que era el món artístic francès. Ell deixa, quan ell deixa Renoir, doncs ell continua amb la seva carrera, fa obres d'una delicadesa tal com aquesta talla en fusta, que és tota una sèrie, aquí només n'he portat un parell, Amor i Venus, ja del 1920, una cosa d'una harmonia absoluta, o aquesta altra, la Toilette de Venus, també de 1920, i això ja són obres de la seva carrera lliure, solitària. Però, malgrat la qualitat que ell tenia, ell no troba un forat, diguéssim, personal dintre del que és el món de la fama de l'art francès de l'època, que el reconegui prou. Ell continuarà la seva obra durant molts anys, aquests raïms de 1921, per exemple. Moltes d'aquestes obres tenen un cert punt d'allò que és poc definible, però que tenim molt clar, allò que se'n diu el decorativisme, i això és perquè ell moltes vegades també ja les pensava no solament per vendre-les com a peces d'exposició, sinó per donar-los una sortida d'escultura aplicada que podria ser aplicada a la decoració arquitectònica o fins i tot, ja ho veurem més endavant, doncs ell va entrar a la fàbrica de Sèvres, la gran fàbrica de porcelana de França, i va estar molt temps dissenyant models per a la fàbrica de Sèvres, perquè, esclar, vull dir, doncs un escultor és algú que ha de viure també. Això és un cap de l'any 24, vull dir, aquí he anat portant una selecció d'obres de tota aquesta època ja del Guinó madur. Aquí veiem una altra vegada aquesta al·legoria de l'estiu, on torna a fer servir la ceràmica esmaltada, aquesta que a ell li va agradar molt, tant és així que l'exposició aquesta que ara hi ha a Perpinyà porta un subtítol que ve a dir una cosa així com Ricard Guinó i el color en l'escultura, perquè ell a través d'aquesta ceràmica esmaltada va introduir molt el color. Aquí, de l'any 26, un retrat d'un infant, també de ceràmica esmaltada, però en aquest cas monocroma, i també el trobem, per exemple, en relligadures de bibliòfil. Aquí tenim aquesta edició del Daphnis i Chloe de 1927, que ara no m'he apuntat qui era el relligador, perquè segurament era un dels grans relligadors de la França del moment, però on ell hi empotra aquest baix relleu magnífic, d'un equilibri extraordinari i d'una delicadesa molt gran, l'empotra, diguéssim, en l'exemplar. És molt possible, ara això ja... perquè en aquesta època el seu mestre Mallol va il·lustrar un Daphnis i Chloe amb xilografia. I és molt possible que aquesta edició, que jo sempre he vist només les tapes, però no l'he vist per dins, doncs fos la relligadura del Daphnis i Chloe que havia il·lustrat Mallol. Molt possible, però no ho asseguro. De l'època en què ell treballava a Sèvres, doncs tenim, per exemple, aquest plat, on a ell li agraden molt aquestes composicions, aquests tondos, aquestes composicions circulars que ja venien del Renaixement i sempre amb aquest toc tan
bastant propi d'ell, i aquí veiem doncs, una cosa tot al contrari. Si el d'abans era blanc absolut, això ja és faiança esmaltada, i amb un superhàbit, diguéssim, de color. Això ja és de finals dels anys 20. I aquesta, que és una foto, que aquesta la vaig fer el dia de la inauguració de l'exposició a Perpinyà, eren uns plafons emmotllats d'uns originals en fusta, de l'any 35, que són les dansarines en flors i les dansarines en fruits. Sempre veiem que en la seva obra hi ha aquesta preocupació gairebé per la geometria. Veiem que al darrere d'això els moviments són absolutament delicats, però la composició és molt geomètrica. Aquí hi ha unes aspes, unes creus inclinades molt clares, que són les que marquen la composició. Ell, naturalment, va fer molta cosa, també, com hem dit abans, de decoració. Aquí a l'esquerra hi ha un projecte amb aquarel·la, ja dels anys 40, i a la dreta hi ha un escalfapanxes fet, dissenyat amb rajola vidrada. Bé, no continuem perquè tampoc és qüestió de fer l'obra completa, però Ricard Guinó, que el tenim aquí a l'esquerra, va tenir un dels seus fills, Michel Guinó, que és aquest noi que tenim al seu costat, que va assolir ser un escultor molt reconegut en el món de l'escultura d'avantguarda francesa dels anys 60, 70, i, esclar, Michel Guinó, que era molt més, diguem, havia tingut molt més empenta pública que el seu pare, aquí els veiem a l'any 61, precisament a casa de Claude Renoir, un altre dels fills del Renoir. O sigui que continuava havent-hi una relació d'amistat entre les dues famílies. Però el Michel li va dir: escolta, pare, això ho hem d'arreglar perquè tu has sigut el que ha fet manualment tota l'escultura de Renoir, tu tens una obra pròpia, a tu et coneixen molt poc i l'obra del Renoir no es reconeix mai que sigui teva. I aleshores Michel, que era un home amb molt de caràcter, va obrir un període de plets a la família Renoir, reclamant que es reconegués la participació del seu pare en les escultures que ja estaven repartides per museus de tot el món. Això va anar als tribunals de primera instància i es va guanyar. La família Renoir no ho va acceptar i ho va portar al Tribunal de Cassació, que ve a ser el Suprem, i ho van tornar a guanyar els Guinó. I des d'aleshores, i ara sí que si s'hi fixen, jo ho he comprovat a tots els museus del món que he visitat, quan veus una escultura de Renoir sempre ja surt els dos noms. Auguste Renoir, Richard Guinó. I tot això va venir bàsicament del Michel. Suposo que el Michel, com que ell era un senyor que era relativament jove, ja sortia en els diccionaris d'escultors del segle XX, doncs devia tenir com el pare havia passat per moments de les guerres, etc. I el Michel tenia més frescor i tal. Bé, aleshores, i aquí ja entra una part més personal meva. Aquesta decisió del Tribunal de Cassació francès jo la llegeixo amb una notícia petita en un diari, el Noticiero Universal,
de Barcelona. Per res, l'escultor català o gironí, no sé com ho deia, Ricardo Guinó, perquè evidentment això era l'any 70, una cosa així, encara, gana en el Tribunal de Casación de França, tal, i jo dic, ostres, primera notícia que hi hagués un escultor gironí que es digués així i que hagués fet. I aleshores vaig començar a buscar i realment hi era. Vull dir, en el diccionari del Feliu Elias, aquesta obra que tot i que fa gairebé 100 anys que és publicada, continua sent una obra de consulta constant a l'escultura catalana moderna, m'ho miro, i amb un error, perquè diu Guimó en lloc de Guinó, però li fa un article, en el qual el Feliu Elias, tot i que aleshores Guinó era un desconegut, doncs diu que està a l'alçada dels millors escultors oficials francesos. El seu art és d'una noble construcció, d'una amplitud de composició impressionant. Concep i realitza amb perfecció l'escultura colossal que ha de ser apreciada a distància. Guimó sap simplificar amb sintetisme majestuós i just. O sigui, Feliu Elias, que a vegades era destructor com a crític d'art, doncs el que diu d'aquell escultor català desconegut doncs és molt elogiós. I jo dic, mira, m'havia passat per alt, perquè surt en el llibre bàsic de l'escultura catalana dels anys 20. Però és que en el diccionari Ràfols també hi sortia, amb un article breu, però també hi sortia. I ni en un lloc ni en l'altre es deia res de Renoir. O sigui, miraven el Guinó com a un escultor independent, però ell arrossegava la motxilla d'haver sigut l'escultor de Renoir, però no s'establia aquesta relació en aquesta bibliografia nostra. Aleshores, el Miquel de Palol, allò que he dit abans, doncs en les seves memòries, aquestes Girona i jo, que van sortir els primers anys 70, doncs li dedica gairebé una pàgina i explica el paper que aquell jove artista doncs jugava en aquell grup intel·lectual de la Girona de principis del segle XX. Bé, doncs aleshores jo vaig sentir una gran curiositat i interès per conèixer en Ricard Guinó. I en un dels viatges a París, que en aquella època eren, com que encara vivia en Franco, doncs anar a París era com, a part dels atractius que té París, doncs era també com una sortida a la llibertat, doncs jo hi anava molt al següent viatge de París, després de llegir aquesta notícia del Noticiari Universal, busco Guinó en les guies telefòniques, el trobo, i d'això, i truco, s'hi posa el Michel, el fill, em va dir que estava encantat que busqués el seu pare, em cita per l'endemà, Antony, que Antony és un altre, no sé si encara ho és ara, però aleshores em sembla que era un altre ajuntament, però d'aquells de la banlieue de París, d'aquells ajuntaments que estan com aquí Hospitalet, diguem-ne, que estan enganxats a París, que era on Guinó s'havia establert perquè durant la Segona Guerra Mundial, per evitar represàlies o bombardejos o visites indesitjades dels nazis, es va establir a Antony perquè quedava com més arrecerat. I allà vaig conèixer en Ricard Guinó i li vaig fer aquesta fotografia, que no sé per què només n'hi vaig fer dues, però l'altra em vaig sentir molt artista i li vaig fer el contrallum i només se li veu el perfil. Podia haver tirat tot un rodet, però vaig fer aquesta foto, on el veiem ja un home molt gran, un home ja, de fet, va morir l'any següent, i vam tenir una conversa extraordinària. Vam començar parlant en català, pensa que ell no havia tornat des de 1911, em sembla, no havia tornat, i no havia tingut gaires ocasions de continuar parlant català. El primer que va fer va ser treure'm
un calaix on hi tenia totes les seves relíquies catalanes. Allà hi havia novel·les del Prudenci Bertrana dedicades a ell, retalls de diari de Girona. Amb un calaix hi tenia tot el seu passat català. I l'home estava emocionat, vam estar parlant molta estona, i al final em va demanar que ens passéssim al francès, perquè feia tants anys que no parlava català que es fatigava mentalment, i vam acabar la conversa en francès. Jo aleshores se'm va acudir, doncs, això és una de les fotos que vaig fer del jardí, de la casa d'Antoni. Vaig fer diverses, aquí només n'he portat aquest parell. Un lloc molt idíl·lic, també. I aleshores vaig escriure un article. I en aquell moment, això era l'any 72, feia un any que m'havia llicenciat, o un any i mig, i ja començava a treballar a Enciclopèdia Catalana i allà feia algun articlet, però articlets purament informatius, no havia fet cap article. Aleshores vaig fer un article sobre ell, que el vaig titular això, Ricard Guinó, el silenciós col·laborador de Renoir. El vaig enviar al Serra d'Or. Val a dir que al Serra d'Or no li va interessar gens aquell article. Ja dic, escolti, que els estic parlant d'un escultor català que era el braç de Renoir. Com que era l'època aquella en què només es parlava d'informalisme, el Jordi Sarsanedes, que era el director de l'època, em va dir: és molt passadista, això. Això és parlar del passat, és molt passadista. Gràcies a una altra persona que col·laborava en el Serra d'Or i que jo coneixia, que era la Montserrat Albet, que era una musicòloga que ens coneixíem de la Biblioteca de Catalunya, una senyora que tenia, podia ser la meva mare per edat, va dir: dona'm que ja el convenceré. I aleshores, com una gran cosa, van dir: bueno, el publicarem, però no gaire llarg, 2 pàgines i prou. I bueno, es van publicar l'article, allà jo explicava tota la meva trobada amb el Renoir, il·lustrada amb 4 de les fotos que jo vaig fer allà. El Guinó va morir poc temps després, jo vaig quedar, realment la família, sobretot el Michel, estava absolutament agraït a que pensem que aleshores a França és que no es parlava d'ell. I a més, per molta gent venia a ser com aquell aprofitat que havia ajudat en el geni i que de gran s'havia com revelat i havia volgut que li reconeguessin els seus mèrits. O sigui, ara ja ha passat, ara ja el Guinó ja és molt més conegut, s'ha fet moltes més exposicions, ha aparegut a molts més llocs. Bé, la qüestió és que si jo el vaig veure l'any 72, doncs al febrer del 73 ell ja va morir, jo aleshores escrivia El Destino i vaig escriure aquesta columneta, El Destino, informant de la mort de Ricard Guinó, i en aquells moments és que a Catalunya ningú tenia la més lleugera idea de qui havia sigut, ni jo mateix ho havia sabut, fins que no va sortir aquella noteta del Noticiero Universal. Bé, doncs a partir d'aquí a Girona es van interessar pel Guinó. L'any 92, o sigui, 20 anys més tard, van fer una exposició important, pagada per l'Ajuntament, això és la portada del catàleg. Em van convidar a participar també en un text. Va ser una exposició on la família d'en Guinó van entrar en contacte amb l'Ajuntament de Girona i d'allà van venir unes donacions, de manera que a Girona, a part d'algunes escultures que encara quedaven de primera època d'allà, tenia altres coses donades per la família i que s'han integrat en els fons, sobretot del Museu d'Història de Girona. És curiós, perquè en el Museu d'Art hi ha alguna cosa
Per exemple, hi ha el retrat aquell del músic Miquel Oliva, però la major part de coses són en el Museu d'Història de Girona. I bé, i això és molt ràpida, però és la història d'aquest artista que va començar molt bé, que després també va començar molt bé des del punt de vista professional, perquè va tenir l'ocasió d'estar treballant al costat d'un dels grans mites de l'art contemporani, però que després el pes d'aquest mite el va anar eclipsant fins que els tribunals van donar la raó i, en certa manera, ell va retornar en el món públic i ara en l'estat francès, perquè esclar, Perpinyà és estat francès, per fi ja li han dedicat una exposició amb un catàleg així on hi ha tot el que vostè voldria saber de Ricard Guinó, està en aquell catàleg. Han tingut també l'amabilitat de convidar-me a rememorar la meva trobada amb ell, perquè és curiós, perquè en la mateixa família hi ha coses d'aquelles fotos que jo vaig fer l'any 72 que per ells eren dades que desconeixien. I bé, avui he sabut que aquesta conferència es filmava i els enviaré a la família i estaran encantats de veure-ho. I moltes gràcies.